Senyor Jaume Alsina, vostè té 67 anys, va ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona durant 8 anys. Correcte. Estem al Congrés d'Unió, però jo li volia fer una pregunta no de política, sinó de temes personals. Vostè ha superat 3 càncers. Sí, tinc un petit rècord, Doncs mira, agafant a temps tots 3, gràcies a Déu, amb una bona prevenció. He tingut la sort que sempre he trobat un metge que ràpidament ha descobert que tenia un petit començament i he superat un càncer de colon, un càncer de ronyó i un càncer de pulmó. 3 càncers agafats a temps tots i amb cirurgia, i gràcies a Déu, i estic la mar de bé, en un període de 6 anys, un cada 2 anys. Com s'ho agafava? És a dir, quan la primera vegada que li diuen a un que pateix un càncer... Sí, la paraula càncer t'asseguro que la primera vegada que la sents espanta a tothom i esclar, la segona vegada te la diuen ja no tant i la tercera encara menys. Jo només, si puc dir alguna cosa, és que la gent no s'espanti aquesta paraula. Aquesta paraula ens ha de portar, la paraula aquesta ens ha de portar a una cosa que es diu prevenció. Hem de cuidar la nostra salut. Ens han de fer, a partir dels 50 anys, tothom s'ha de fer el colon, s'ha de fer un control sobre el colon. És importantíssim. Per tant, prevenció, un cop a l'any, a partir d'una certa edat, un chequeo, perquè avui dia, gràcies a Déu, la cirurgia i la medicina està tan avançada que si les coses s'agafen a temps es curen, segur que es curen. I després, sobretot, jo hi soc, molt optimisme, moltes ganes de viure, moltes ganes de lluitar, moltes ganes de treballar i això és també molt important. La segona, si la primera vegada et quedes xafat, la segona deu dir no pot ser. Sí, realment. Jo he tingut cada fase, a més hi ha la cirurgia i després hi ha la quimioteràpia, aquestes coses, no? Vostè va fer quimio i ràdio també? Sí, vam fer quimio i ràdio, tant pel que és el colon com el pulmó. Vaig fer quimio i ràdio posteriorment. I res, no passa res, s'ha de tindre paciència, hi ha dies bons, dies dolents, però al final es pot superar perfectament tot. Amb sacrifici, amb esforç, amb lluita, però endavant. Què li diria a algú que li acaben de diagnosticar un càncer? Bé, que té la major probabilitat és que viurà molts anys, fins als anys que arribarà als 95 anys. Sobretot si realment la cirurgia pot fer, evidentment, si és operable i si està agafat a temps, que no s'espanti. La paraula que no li preocupi. La paraula, la primera vegada te la diuen, és horrorós, és un cop mortal, no el pot superar, però la veritat és que al final, més endavant, a la tercera vegada, saps perfectament que realment és superable. És superable i el que necessites és ànims, companyia. És molt important la família, que t'ajudi en aquests moments, que et sentis recolzat per l'esposa, en el cas, els fills, tothom, que t'ajudi, però amb totes aquestes ajudes i amb el suport mèdic, penseu, jo dic que tenim els millors metges, la cirurgia, la medicina a Catalunya és de lo millor del món i per tant aquests t'ajuden moltíssim. Em permetrà que li digui que és un exemple vivent. Moltes gràcies. Mira, ojalà, jo desitjo a tothom que no s'espantin, que no tinguin por, que lluitin, que se recolzin amb la família i amb els fills i a partir d'aquí endavant, lluitar. Sempre és molt important lluitar. Jo he sempre lluitat i crec que això és una de les claus de la meva superació. I desitjo a tothom el mateix. No t'espantis, aguanta, no passa res. Avui dia hi ha moltes coses curables i tu has de posar-hi de la teva part moltes coses i posant-hi de la teva part les coses milloren moltíssim. És així. I així m'ho diuen els metges també. D'acord, moltes gràcies.